Ens va afectar bastant les lesions i les baixes de la Laia i de la Frida. Són dues jugadores molt importants per nosaltres i en el cas de la Laia és la nostra capitana, però bueno, som un equip i sabem que hem de donar un pas endavant totes per poder treure el partit de diumenge de la Lliga Catalana contra la Seu. Seguir treballant totes juntes i elles, encara que no estiguin dins la pista, estan fora i seguim sent un equip. Bé, va arribar ahir l'Astu i bueno, estava bastant cansada del viatge, però bueno, ja ens van dir que venia aquí per donar-nos un cop de mà, per ajudar-nos amb les baixes que tenim interiors i jo crec que serà una jugadora important per nosaltres per poder donar una rotació més i és una jugadora amb molta experiència que ja ha jugat en aquesta lliga, llavors jo crec que és un molt bon fitxatge. Sí, bueno, contra la Seu crec que els partits sempre són molt intensos, elles són jugadores, també hi ha moltes jugadores catalanes i jugadores que volen guanyar també la lliga catalana igual que nosaltres, llavors crec que sortiran a tope. Tampoc sé si tenen alguna baixa com nosaltres, però bueno, segur que serà un partit molt intens i que els dos equips lluitarem al màxim i que estarà igualat. Bueno, jo vaig arribar l'any passat a final de temporada, però em considero igualment una nova incorporació. Junt amb la Vinta, la Rebeca i l'Astu, crec que totes ens hem adaptat bastant bé. El fet de que hi hagin hagut lesionades ha fet que estiguem molt més temps a les pistes juntes i que ens podem conèixer molt més. Encara ara necessitarem un temps per coaccionar totes les jugadores i poder competir al màxim nivell per conèixer les virtuts de cada una, però bueno, jo crec que tant a fora de la pista com a dins, molt bé tothom. Serà la meva primera final amb l'Unió Girona i bueno, de moment no estic nerviosa, ja veurem diumenge al matí com estic. Òbviament és una final, la volem guanyar, sabem que serà difícil i més amb les lesions que tenim, però bueno, sortirem a per totes i jo intentaré donar la meva millor versió per ajudar l'equip a guanyar.